Quan Jesús tenia 30 anys, Joan Baptista batejava en el desert i predicava un baptisme de conversió per al perdó dels pecats. Anaven a trobar-lo gent d'arreu de Judea i tots els habitants de Jerusalem. Confessaven els seus pecats i es feien batejar per ell al riu Jordà. Jo sóc la veu d'un que crida en el desert. Prepareu el camí del Senyor. Convertiu-vos, que el regne del Déu és a prop. Jo us batejo només amb aigua perquè us convertiu, però enmig vostre ja hi ha el qui ve després de mi, i jo no sóc digne ni de deslligar-li les corretges de les sandàlies. Ell us batejarà amb l'Esperit Sant. Mireu l'anyell de Déu, el qui treu el pecat del món. Si vaig venir a batejar amb aigua, va ser perquè ell es manifestés a Israel. Sóc jo el qui necessita ser batejat per tu, i tu vens a mi. Deixa'm fer ara. Convé que complim d'aquesta manera tot el que Déu vol. Tu ets el meu fill estimat. En tu m'he complegut. He vist que l'Esperit Sant baixava del cel com un colom i es posava damunt d'ell. Jo ho he vist i dono testimoni que ell és el Fill de Déu.